Doncs organitzativament, un cop arriben aquí, arriben i entren per la plaça d'Europa, aquí baix a l'última plaça d'aquí de l'Anella Olímpica, val? Allà els assignem el que són un lloc on deixen un espai de motxilles, que li diem, que és on deixen les seves bosses. Una vegada tenen les bosses a punt i estan ells ja preparats per anar a tirar-se a l'aigua, els fem posar en un costat de la piscina, neden 50 metres, és a dir, se'n van fins l'altra vora i tornen a la vora on estan, allà tenen la samarreta que han deixat, els mitjons i les sabates, vale? Es vesteixen allà i ràpidament surten pel que és la piscina, pel lateral de la piscina, i ens pugen per la plaça, pel lateral aquest d'aquí fins a la plaça Inici Natal, donen la volta al que és l'estadi olímpic i després ens baixen i ens tornen a travessar l'Anella per acabar just en el terraplè de sobre la plaça d'Europa. 1.750 metres de carrera a peu, aproximadament. El que és el procés d'inscripció en el biatló funciona com la resta de programes que tenim dins Escola Esport Ciutat, el pla de l'Ajuntament, i llavors el que es fa és una inscripció al juliol i un cop estan registrats en allà, nosaltres els hi confirmem aquesta inscripció al llarg del setembre i a partir d'aquí tenen tot el curs. Normalment aprofiten els últims mesos previs al biatló per treballar el que és la situació d'aprenentatge que nosaltres els hi facilitem perquè puguin tocar tots el que és aquests esports complementaris amb els que es composa el biatló i puguin treballar-los a l'aula i a partir d'aquí, doncs, a nivell organitzatiu nosaltres els hi plantegem tota aquesta activitat final o trobada final i venen aquí i executen tota la pres. Les escoles tenen moltes d'elles un hàndicap important, és que no tenen piscina, no tenen possibilitats on anar a nedar i des de fa 2 anys ja estem implementant el que són els entrenaments del biatló i d'aquesta manera intentem donar sortida que tot aquell alumnat que no sap nedar, n'està aprenent o simplement vol tenir una primera estimació del que es trobarà després, doncs pugui fer-ho. Llavors, a partir d'aquí, la Federació Catalana de Pentatló Modern ens ajuda a dinamitzar aquestes sessions on van allà a les piscines, allà a la Blume, i fan aquests exercicis de natació. Dins el que és la competició en positiu, que sempre volem enfocar aquestes disciplines complementàries, doncs és el que és l'esforç, la superació, el treball en equip, si s'ajuden els uns als altres. Aquí tenim tot un seguit de diplomes que després nosaltres mirem d'atorgar a aquelles escoles que ens ho sol·liciten, conforme el seu alumnat ha treballat de manera interessant algun d'aquests aspectes. En general, tothom acaba content. Crec que és una edat molt bona per fer aquest tipus de prova, és una edat on hi ha encara molta il·lusió i és una prova que anualment no estan habituats, és a dir, ells corren, no poden nedar, no fan una prova combinada, no? La sensació final és de superació, és de que s'han esforçat, el professorat així ens ho fa saber també, acaben contents i pràcticament quasi cada escola que acaba venint aquí en el biatló escolar repeteix l'any següent, si no totes, doncs la gran majoria. Això també és el que ens va donant les ganes d'intentar incorporar, ampliar el que són aquestes places, que ja estem amb quasi 5.200 participants, que jo crec que ja és una mica el llindar, el topall que ens dona el biatló com el tenim entès fins ara.